I ara tens futbol. Si vols tu la mostra, m'ho pots. Harto darrere. I ara tens futbol. Història en el llevant mallorquí. Després de molts anys, després de molts treballs, després de molts retards, després de molta reivindicació, després de molta lluita, avui el tren arriba a Artà. I ho fa de la mà de les persones i els polítics que creuen que no hi ha seguretat de primera i de segona. Els que creuen ha demostrat que hi ha del vesc pel que convé. Basta fer referència al Palau de Congressos, una caixa sense fons i sense futur. Aquí hi ha del plés pel que interessa, i a Madrid també. L'any 2013 l'Estat invertirà en ferrocarril 4.705 milions d'euros. I d'aquesta quantitat, 7 milions, no vau sentir bé, 7 milions arribaran a Mallorca. El govern de l'Estat té previst gastar entre el 2012 i el 2024 52.733 milions d'euros en tren. Per a les nostres illes no ha pressupostat ni un euro més d'aquests 7 milions. Els hem de recordar als governants que cada any
les Illes Balears aporten a l'Estat més de 3.000 milions d'euros que mai retornen. Més d'un 14% del nostre producte interior brut. Els darrers de 7 anys han anat a Espanya 57.000 milions d'euros que no han tornat mai i han d'estar per 200 milions d'euros per acabar les obres. Els hem de recordar que el pressupost de l'Estat per l'any 2013 destinen a inversions a les Illes Balears un 0,7% del total del pressupost, com si fossin ciutadans del quart segon. En poques paraules, no poden acabar les obres del tren de Manacor perquè necessitem 200 milions d'euros i faran les obres de l'AVE a Galícia per valor de més de 1.000 milions d'euros. Hem de recordar al senyor Buxà que sí que ha reclamat el deute del conveni de carreteres, però no l'ha fet amb el conveni del tren. Senyor president, si heu d'anar a Madrid a demanar el que et correspon, aneu-hi. Nosaltres també anirem. Ens tindreu de vora, tindreu el nostre suport. Però no ens deixeu de banda, no ens faceu ciutadans de tercera, no ens menyspreeu, no ens n'arrigueu de nosaltres. Nosaltres ho podem entendre tot. Fa 14 anys que anem darrere. No serà ara que tirarem la tabaola o defallirem. Sabem esperar, però també sabem qui són i on són els barruts. Les obres estan a mig fer i s'estan degradant. Això no pot quedar així. Volem la continuïtat de les obres que donaran treball a la gent i trauran d'una situació molt compromesa a les empreses que hi participen. Us demanam una vegada més diligència. Sou el representant de tots els mallorquins i totes les mallorquines i a tots els de servir. El vostre partit polític, el programa electoral, no fa cap referència a aturar el tren. Tot i això, gent amb interessos creats, per no veure el tren en marxa d'enjar abans de les eleccions, que si guanyàveu, aturaríeu. Us demanam que parleu clar, que digueu què voleu fer, que manifesteu perquè una infraestructura qualificada al Pla de Mobilitat de l'any 2006, aprovada per unanimitat pel govern de les Illes Balears, que en aquells moments es trobava en mans del vostre partit, i qualificada com a necessari i urgent, el darrer any s'ha convertit en el dimoni i motiu de rebuig pel vostre govern. Us demanam que vos reuniu amb la resta de forces polítiques i consensueu i planifiqueu el futur del tren de Llevant. Les obres s'han d'acabar. Això no pot quedar així. Artà, 29 de desembre de 2012. Festivitat de David, rei de Judà i d'Israel, profeta i conqueridor de Sió, que segons relata la Bíblia va vèncer el gegant Goliat.